us presentem el batxillerat escènic i la seva gent, que al final és el més important, perquè aquí sobretot el que volem és el desenvolupament personal a través de les eines del teatre, de la música, de la dansa, allò que ens commou i que ens fa veure el món des d'una altra perspectiva. Aquí tenim a professors especialitzats en dansa, professors especialitzats en música, en cant, en teatre i totes les altres matèries comunes del batxillerat que ens permetran fer 2 anys que us canviaran la vida. Des de la forma de pensar, des de la forma de veure-ho tot, apunteu-vos al batxillerat escènic, proveu, veniu aquí, jugueu i viureu amb nosaltres les emocions d'un batxillerat. Aquí he conegut a la millor gent que coneixerem aquí. Han sigut els millors anys de la meva vida i els recordaré per sempre. Aquells 2 anys he estat molt feliç i he viscut experiències increïbles i sé que m'hi han dut de gent que tindré tota la vida. Aquests 2 anys per mi han sigut molt importants, m'emporto un munt d'experiències i moments que no oblidaré mai i també a molta gent que sé que sempre estarà al meu costat. Muy positivo de este bachillerato, que los profesores que se dedican al bachillerato escénico están especializados en esta asignatura y no es un profesor que le interesa el teatro y la verdad que puedes aprender muchísimo de ellos. Los míos años, a mí me ha servido el teatro para cambiar la perspectiva de la vida, para adonar-me de muchas cosas a nivel personal y crecer mucho como persona. Estoy muy feliz. La bachillerat escénica Ramon Maranguer ens ha fet viure moments molt emotius que ens han ajudat molt a créixer com a persones. Y hay un ambiente muy bueno, muy positivo. Ha sido una de las mejores elecciones que he hecho en mi vida, en los 42 años que he pasado, y he conocido gente espectacular. Yo lo mismo, apuntarme en este bachillerato, dejar el otro y apuntarme en este, sinceramente, pues fue una gran opinión. Mi bachillerato escénica, Ramon Berenguer, ha sido una experiencia muy especial. Em porto moments molt bonics, no només amb els companys, sinó també amb el profe, que hi ha alguns que m'han ajudat molt durant tot el procés del batxillerat. Ramon Maranguer van ser dels millors de la meva vida i em vaig emportar unes experiències superespecials i una gent increïble. Al batxillerat escènic de l'Institut Ramon Berenguer IV de Santa Coloma de Gramenet, molt a prop de Badalona, Santa Coloma i altres pobles i ciutats de la zona. Us esperem!